Hola! Hola! Us anem a explicar un ball, es diu One Day You'll Get It, d'una noia alemana que es diu Sigi Wunderfarb. El ball té dos restarts, simplement. 64 passes a dues parets. Doncs anem a començar. El pes a l'esquerra perquè comencem amb un fuet amb la dreta, un kick davant dreta, un flick. Deixant el pes per fer esquerra, també fuet, kick, amb flick, deixo el pes a l'esquerra. Peu dret davant, un pas, lock, pas, dreta, pas, lock, pas, pausa. El rock step davant amb l'esquerra, rock, amb mitja volta cap a la nostra esquerra i juntem dreta, stomp. Aquí hi ha l'opció de fer suivet a la dreta, o sigui, les puntes les puntem a la dreta i tornem a lloc, i suivet a l'esquerra, portem les puntes a l'esquerra i tornem a lloc. O bé, també hi ha l'opció de fer un applejack, obrim puntes, tanquem, obrim puntes, tanquem. Cap a la dreta tanquem, cap a l'esquerra tanquem. Ara seguim tot normal, dos talons dret a lloc, taló dret a lloc i taló esquerre a lloc. Un de cada, eh? Són dos talons, però un de cada. I ara marxarem enrere, tenim el pes a l'esquerra, enrere amb dreta, pas, lock, pas, cuc, esquerra davant, pas, esquerra davant, estom amb la dreta, up, no deixem el pes, perquè un rock step salti una enrere, rock, baixo el pes davant a l'esquerra. Davant amb la dreta, pas, lock, pas, pas, lock, pas, en pausa, hi ha una volta sencera fent pas esquerra, mitja volta cap a la nostra dreta, deixant el pes davant, mitja volta més, deixant pes esquerra enrere. Amb la dreta, pas, lock, pas, enrere, pas, lock, pas, pausa. Amb l'esquerra, coaster step, coaster step, slow, amb escaf, amb la dreta. I cap a la dreta fem un bind, però fem bind dos, tres temps, i el quart és un hold. Volta sencera fent pas esquerra, mitja volta, pas esquerra, mitja volta a la dreta, un step turn. Cap a l'esquerra també fem un bind, bind dos, tres, quart temps, amb escaf. Pas dreta davant, touch esquerra, o sigui, marquem sense deixar el pes, pas esquerra enrere, touch amb la dreta, no deixem el pes. S'acaba el bind, faríem segona paret. Fem seccions de 8. Vinga, comencem amb la dreta. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Comencem a començar. Molt bé. El comptem de l'1 al 64. Vinga, jo mateix. Sí, i tant. Fuets, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 8, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64... Tornaríem a començar mirant a les 6. Vinga, em passes. Què et passo? El ball. Segona paret, començant fuets. Dret-esquerra, 7, 8. Kick, en flick, esquerra, kick i flick. Davant, pas, lock, pas. Pausa, rock, mitja a l'esquerra. Junto a pel dreta o bé suivets. Taló dret, taló esquerra i cap enrere. Pas, lock, pas, hook. Pas, estom, en rock, step, davant, pas, lock, pas, pas, mitja, mitja, pas, mitja i pes enrere, en enrere, pas, lock, pas, pausa esquerra, un coaster, slow, cap a la dreta, el bind, dos, tres, en pausa, pas, mitja volta, bind cap a l'esquerra, escap, pas, touch, darrere, touch, no deixant pes per començar. Seccions de 8, mirant a les 6, llavors ja fem dues salides, som-hi. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé. Tornaríem a començar. Fem dues de seguides, així les enllacem. Vinga. Fuet dret, esquerra, 5, 6, 7, 8. Kick. Flick, esquerra, kick. I flip, davant dreta, pas, lock, pas, hold, rock, mitja esquerra, junto, 1, 2, 3, 4, taló, i taló esquerra enrere, pas, lock, pas, hook, pas, stomp i rock, davant, pas, lock, pas, volta, pas, mitja, mitja, enrere, pas, lock, pas, esquerra, un coaster, slow, dreta, bind, 2, 3, hold, pas, mitja, bind, a l'esquerra, i davant, touch, comença el ball, kick, amb flick esquerra, kick, i flick, davant, pas, lock, pas, hold, rock, mitja esquerra, junto, upper, o suivets, i taló dret, taló esquerra, lloc enrere, pas, lock, pas, hook, pas, stomp, rock, step, davant, pas, lock, pas, volta dreta, fent pas, mitja, mitja, enrere, pas, lock, pas, esquerra, toaster, slow, dreta, bind, 2, 3, hold, pas, mitja, bind, a l'esquerra, cap, pas, touch, i hem fet dues seguides. Atenció, que només a la segona ja tindrem el primer restart. Hem comentat que hi ha dos restarts. El primer ja és a la segona paret, que la comencem a les 6, i la fem fins al pas mitja, mitja, quan deixem el pes enrere, d'acord? Doncs anem-ho a provar. Segona paret amb restart. Fuet, 5, 6, 7, 8, kick. Amb flick, esquerra, kick. Amb flick, davant dreta, pas, lock, pas, en pausa, rock, mitja esquerra i junto, suivet o applejack, taló dret i taló esquerra enrere, pas, lock, pas, hook, rock, stomp up, amb rock, davant, pas, i aquí, al mitja, fem pas, mitja, mitja, deixant el pes enrere, d'acord, que hi ha la pausa, per començar, kick, amb flick, restart. Ok? Ho fem comptant seguit. Tot seguit. Vale? Perquè veieu on, quina passa tocaria el restart. Fuet dreta, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, kicks. Restart, 40 temps, segona paret, en restart. Quarta paret, que també la comencem a les 6, o sigui, després de fer la segona fem una volta 3 i a la quarta tornem a fer un restart. El segon restart és una miqueta més curt que el primer i serà després del rock saltir anant amb la dreta enrere. Rock step. En aquí vindrà el segon restart. Anem a fer quarta paret. Amb el segon restart comencem, fuets dreta esquerra, 7, 8, kick, flick, esquerra, kick i flick, dreta, pas, lock, pas, hold, rock, mitja esquerra, junto, suivet o applejack, taló i taló, al lloc, pas, lock, pas, hook, pas, stomp, amb el rock, step, i aquí començarà el ball, kick, amb flick. Ja tenim el pes a l'esquerra. Comptant. La quarta paret, eh? Quarta paret, restart, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, kick, en flick, restart. 32 temps, restart, segon. I ja estarà fins al final, que al final, per acabar, a la paret de les 12, aquí comença el ball, el kick-flick, kick-flick, els dos fuets dreta-esquerra, i acabarem el ball fent mitja volta cap a la nostra esquerra. Ara us ho explicaré. Anem a començar aquesta última paret amb els fuets. 5, 6, 7, 8, kick, amb flick, esquerra, kick, amb flick. Vale? Són els 8 primers temps del ball. I ara amb la dreta fem un kick. Creuem la dreta per sobre de l'esquerra. Això ja va de cap a caiguda, diguéssim, la cançó. Vale? Va disminuint la velocitat i girem mitja volta cap a la nostra esquerra, acabant a les 12. I així és com s'acabaria el ball. Fem un temps.
5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I aquí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per s'acabar. Més lentament. Música, doncs. Pugem la música, és en High Valley i ens canta One Day You'll Get It. Nom igual cançó que el ball, eh? Es podria casar amb una cançó? Esquerra, xonto, apel, jaco, cimental, regueta, l'esquerra, rere, pas, flop, pas, pum, pas, flop, track, set, pas, flop, pas, pas, mitja, mitja, rere, pas, flop, pas, foster, slow, escap, bait, dos, tres, fort, pas, mitja, bait, dos, tres, escap, pas, touch, comencem, i, flip, segona, i, flip, pas, flop, pas, rock, mitja, xonto, oh, adeu, saló, saló, enrere, pas, flop, pas, pum, pas, flop, rock, davant, atenció, fins a volta i resta. I, flic, esquerra, i, flic, davant, pas, no, pas, amb una parella. A, fer los suïbets, a lo dret i a l'esquerra, enrere, pas, no, pas, molt, pas, es com en rockstep, pas, no, pas, molt, pas, mitja, mitja, enrere, sol, pas, dos, terres, l'ou, escap, vai, dos, tres, molt, pas, mitja, vai, dos, tres, escap, pas, taig, pas, taig, i, flic, i, flic, quarta paret, rock step, pas, tot, ràpid, talons, talons enrere, pas, tot, pas, tot, atenció, resta, tic, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, un, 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 dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, pas, flop, pas, pum. Rock, step, davant, dos, tres, pas, mitja, mitja, pas, flop, pas, bolster, step, escap, vai, dos, tres, mitja, mitja, vai, dos, tres, davant, darrere, kick, flick, kick, flick, davant, dos, tres, rot i mitja. Treu el guap, el taló, taló, pas, flop, pas, i seguim, eh, davant, pas, flop, pas, pas, mitja, mitja, pas, mitja, vai. Pas, taig, comencem. Fuet, esquerra, davant. Pas, flop, mitja, esquerra. Taló i taló. Pas, flop, pas, flop, pas, flop i rock. Pas, flop, pas, pas, mitja, mitja. Pas, flop, pas, coaster, flop. Vai, dos, tres. Pas, mitja, vai, dos, tres. Davant, última paret. Kick, flick, kick, flick. I creuem mitja volta a l'esquerra. I s'acaba el ball. One day you'll get it. Dankeschön.